Títol podríem fer una ratlla, llavors fem una ratlla, llavors aquí escrivim el cau. I aquí comencem a escriure. Mira, jo escric el i tu el cau. I tu cau. És com una cosa. Sí, no, però sí. No, però sí, els castors eren... No podia ser que no eren castors, de veritat, eren com nosaltres que som castors. He descobert la connexió al mòbil. Espera, que vull fer. La peu sobre. Ha sigut tot. Digue'ls adéu, adéu. Les baranyes, que trobem els nens. Que no em seguiràs, Sofia. I bé! Molt loca. Sofia, Sofia. I jo el lleó, tu aquí. I la Emma aquí. Eso. Ir cuidados a romper el saco. ¿Qué pasa, Vicente? Hola. Jo no puja peu. És que parir és parir. Ja l'has llegat mai? Un bracet. Pesa moltíssim. A mi no m'ho passa. A mi no m'ha passat. No vull. Lucía, una tifa. Faig així. Sí, jo ara que toqui el tot. Ens poses més groc. Sí, afecta tu. Doncs jo no vull. Ara li pots fer una mica més de neu. Això és així. Benvinguts al circ. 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 La que tu passes per sota, jo faré així de record. Hola, Michael.
Oh. Equilibrista bueno. Bueno, bueno. Oh. Increíble.